Vale, quan vulguis. La gimnàstica rítmica és art. Les gimnastes agafen les masses amb delicadesa. La cinta et fa lliure i amb la pilota pots estirar-te. El bàsquet, quan saltes voles, quan insisteixes s'emociona. Si falla es aixeca i segueix endavant. Això és un jugador de veritat. Ja. La natació a Ripollet. La natació m'agrada molt. Hi ha estils diferents, però tots són el mateix. A l'aigua t'has de mantenir amb el teu estil. Podem nedar qualsevol estil. La gimnàstica artística. La gimnàstica artística no és molt fàcil, però si tu vols fer-la, fes-la, perquè l'esport és per tot el món. No et rendeixis. Amb la campiona Simone Biles contenta guanya Rio 2016. Aixeca't i segueix lluitant. Salta, agafa la pilota, corre, esquiva i amb molta força llença la pilota a la cima. I 5 punts per al teu equip i segur que ho aconseguiràs en el següent partit. Valora l'esforç. El ballet et transmet alegria, tranquil·litat. Per això saltes i gires. No és l'equilibri, sinó l'esforç. Parkour. Salta, salta de casa en casa com un cangú. Llisca't per les taulades fent equilibri segur. L'atletisme. Quan diem atletisme la gent es pensa que és només córrer, però s'equivoca, es salta, es llença, es gira, es passa testimoni, s'agafa. Tenis. Quan jo era petit vaig veure un partit. Un jugador anava perdent, però en la seva ment va remuntar. El torneig va guanyar i finalment la copa va alçar. Tanca els ulls, pensa en positiu, confia en tu i el podi pujaràs. El futbol. Tira, salta, controla, baixa el cap, tanca els ulls i confia en tu mateix i anima't a jugar més fort. El bàsquet és un esport que es juga amb 5 jugadors. En la pilota has de córrer i saltar per poder encestar. El Fit Kit a Ripollet. El Fit Kit és molt divertit. Amb la roda saltava sense mans pots gaudir i amb la vertical pots caminar. Tant el futbol femení, tant el masculí com el femení són molt divertits. L'Alexa Putellas, la pilota d'or, va guanyar i tothom es va alegrar. Karate al Ripollet. Aquest esport pot portar alegria i patiment. Sempre pensar positiu. Requereix disciplina i paciència i pot millorar. El futbol. L'esport que vaig a dir és el que més fa feliç. Aquest és el futbol, que pot jugar tothom. L'skate. Molts submarins faràs quan l'skate practicaràs. Si vols ser un guanyador, hauràs de fer la volta al món.